va tenir opcions de puntuar la Unió Esportiva Valls. Al camp del Sant Cristóbal finalment no va ser possible. L'equip local s'avançava al marcador ja a la segona part mitjançant Mario. Minut 56, el Valls, que es desplaçava al camp del Sant Cristóbal ja matemàticament com a equip de la segona catalana. Gran acció a pilota aturada, estratègia, deixant passar aquesta en pilota perquè finalment materialitzés l'empat a 1. Arnau Miró al 71, llàstima però que el 80 arribaria al 2-1. Era Cristian, sentenciaria el Sant Cristóbal al minut 84 mitjançant Hassen i ell mateix faria el 4-1 definitiu tot seguit. Al minut 89 els de Joan Antoni Pallarès acomiadaran el curs contra la Unificació Bellvitge. Serà diumenge a partir de les 5 de la tarda.